Estem en la residència d'acolliment general a la infància i l'adolescència Lluís Amigó de Massamagrell. És una residència que du des del 97 en funcionament. Atenem a xiquets, xiquetes i adolescents entre els 16 i els 18 anys que estan en guarda o sota la tutela de la Generalitat Valenciana, i a partir d'ahí assegurem el benestar a tots els nivells, o tratem d'assegurar el benestar a tots els nivells d'intervenció en els xavals que així tenim. És una intervenció a tots els nivells. Nosaltres comptem actualment amb 22 persones, som un equip composat per un equip tècnic format per direcció, coordinadora, treballadora social i psicòloga, i després un equip d'educadors i educadores, integradors i integradores que s'ocupen principalment de la intervenció directa amb els xiquets i xiquetes i adolescents. Tenim una intervenció basada en tots els àmbits, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit sanitari, una intervenció familiar en tot l'entorn comunitari i l'entorn relacional que afecta al dia a dia el desenvolupament del xiquet. I al final, com a idea principal, tratem de que els xavals que per circumstàncies alienes, els xiquets i xiquetes que per circumstàncies alienes a ells i a elles, no tenen que estar així, perquè hi ha així una sentència i una resolució que ho diu, tratem que estiguen el millor possible i que s'asseguren els seus drets i el seu benestar a tots els nivells. Les necessitats específiques dels xavals abarquen molts àmbits, necessitats específiques a nivell educatiu, a nivell psicològic, i després també en l'àmbit de la salut. Al final, el paper de la treballadora social d'asil a la residència és assegurar que totes les necessitats dels xiquets queden cobertes, des de les necessitats educatives, des de la coordinació amb el sistema sanitari. Per a nosaltres, una salut integral del xiquet no és l'absència de malaltia, sinó que tot aquest estat de benestar biopsicosocial estiga garantit. Nosaltres, dins d'aquest estat biopsicosocial, la part social és la que intentem garantir, la part comunitària, la part d'integració educativa, la part d'integració familiar, els aspectes de salut, els aspectes de foment de l'autonomia dels xavals, totes les habilitats instrumentals i habilitats socials que li van a permetre desenvolupar-se a nivell maduratiu, a nivell personal, i eixir al carrer quan abandona el sistema de protecció amb plenes garanties de poder fer la seva vida independent o com el xiquet o la xiqueta que ells d'ací decidisquen.